Benvingudes i benvinguts de nou a la jornada. Anem a començar, que són ja les 9 i 11. Permeteu-me que us presenti el primer ponent d'avui. Ell és en Joaquim Carbonell, és de Sitges. Aquí, permeteu-me que vagi llegint les coses, perquè bueno, quan és la presentació doncs, del ponent, que no em desviï massa del que m'han preparat aquí en el guió. I diu així, diu, ell és, segons el que afirma LinkedIn, va? Diu, soci fundador des de l'inici del 1999 de l'empresa Neos. Joaquim Carbonell és diplomat en Ciències Empresarials, en Direcció de Màrqueting i en Publicitat i Màrqueting Directe i màster d'Educació i Tecnologies de la Comunicació. És professor de l'ESIC i col·labora amb la Universitat de Barcelona i la Rovira Virgili de Tarragona. Correcte, fins aquí? Molt bé. Representa a l'Estat NOCO, que és la principal xarxa mundial de consultors especialitzats en la gestió del coneixement. Ahir una mica vam fer referència i sabeu que en la jornada d'enguany doncs, és un element central, no? Tot el que fa referència a la gestió del coneixement. I per tant, doncs, aquí tenim un dels principals experts, per dir-ho així, i a través d'aquesta xarxa, doncs, en aquesta disciplina, per dir-ho així. A la seva empresa, Neos, treballen desenvolupant projectes relacionats amb la planificació estratègica de l'empresa o la millora operativa de determinades àrees funcionals. A títol d'exemple, treballen tant per a multinacionals com Cisco, Sanofi Aventis, Borges, Repsol IPF, etc., petita i mitjana empresa, organitzacions públiques com l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, Consell Comarcal del Bages, etc., i també per a organitzacions sense finalitat de lucre. Ahir em sembla que en l'obertura de la jornada la presidenta situava una mica els principals objectius i reptes del consorci. No? I a nosaltres com a organització ens toca, en certa manera, afrontar i definir les estratègies per a veure com utilitzem els recursos i les capacitats de l'organització per poder arribar a assolir aquests reptes i aquests objectius. No? Ahir una mica també en la presentació de la segona edició del Premi Sirga fèiem referència a tots aquests elements. No? Els experts avui en dia, de fet ja fa anys, no? Però coincideixen a dir que un dels principals recursos o recurs clau que tenen les organitzacions, i crec que en el nostre cas encara aquesta afirmació és més evident, per poder orientar les organitzacions a l'assoliment dels seus objectius, doncs és el coneixement, és el recurs estratègic i les organitzacions han d'orientar la seva estratègia incorporant tot aquest element de gestió del coneixement. Per tant, si hem convidat avui aquí en Joaquim Carbonell és perquè des de fa un temps, per dir-ho d'alguna manera, veiem que justament la gestió del coneixement és cada cop un element més clau a dins de les organitzacions i per tant també o sobretot a la nostra organització. Al Consorci estem organitzats de manera que si som capaços de treballar d'una manera més col·laborativa, de sistematitzar el coneixement, d'afrontar amb garanties la innovació amb elements com es van treballar ahir, la creativitat i tots aquests instruments, això ens permetrà fer un salt qualitatiu a la nostra feina diària, orientats cap a assolir aquests objectius que ens anem marcant, ser més eficients, millorar la qualitat dels serveis que oferim i també un element d'increment de la motivació de les persones i també com un factor organitzacional. No? Aquesta motivació col·lectiva doncs, també pot ser un element de valor afegit i de pes que orienti la nostra organització. Després, a la nova intranet que presentarem ja va en aquesta línia i en la mateixa xerrada d'en Joaquim Carbonell volem encetar un nou projecte, volem que sapigueu que començarem un nou projecte de la mà de la seva empresa de gestió del coneixement per implantar la gestió del coneixement en un nivell estratègic que es anirà després doncs, concretant amb diferents actuacions, amb diferents projectes, doncs, implantar aquest element de gestió del coneixement dintre l'estratègia de l'organització del consorci per assolir aquests reptes de futur. Jo no m'estic més, li dono la paraula al Joaquim i per tant, doncs, endavant. Gràcies. Escolteu, abans que res, moltes gràcies per haver-me convidat a parlar d'un tema que particularment m'apassiona. Fa molts anys que
diríem, em dedico i m'agrada pensar que em dedico a aconseguir que les organitzacions millorin a través de l'aprenentatge de les persones, a través de la gestió d'aquest coneixement. I per tant, quan em van fer la proposta, escolta'm, ves allà i parla de què és gestió del coneixement i sobretot parla de què ens pot oferir la gestió del coneixement amb un col·lectiu com el vostre. Vaig pensar, tate, aquí ens ho passarem bé. La gestió del coneixement té a veure amb la feina. Si us fixeu, la primera imatge que us he posat aquí, algunes de les fotos són meves, aquesta sí, altres no tant, espero que us agradin les fotografies i algunes de les fotos. La primera que vaig escollir és, escolta'm, com que anem a parlar de feina, la primera que sigui una mica relaxada, que sigui una miqueta atractiva, perquè òbviament, com us deia, anem a parlar de feina. I la primera reflexió que volia compartir amb vosaltres és si quan heu estat treballant, quan esteu allà enfrescats amb nous projectes, amb tirar endavant noves idees, alguna vegada heu tingut la sensació que afrontàveu reptes, que se us posaven pel davant problemes que algú altre dins de l'organització ja havia resolt. Molt probablement, molts de vosaltres estareu pensant, ostres, sí, sí, sí. I la següent de les qüestions és demanar-vos si també en alguna ocasió heu tingut la sensació que treballeu sols, aïllats. Aquí sou uns quants, sou molts, i molts que tampoc han pogut venir, però la realitat és que la vostra organització està formada per un munt de persones. Fa un moment el Josep deia, ostres, és que el que estem veient, el que ens estem adonant des d'un punt de vista d'organització, és que hi ha un aspecte clau que és el coneixement. I jo, si em permets, afegiria l'aspecte clau són les persones, perquè són les persones les que tenen el coneixement. Per tant, d'alguna manera, una de les coses que us vull traslladar és la gestió del coneixement té poc a veure amb tecnologia, té poc a veure amb potser altres aspectes, amb procediments. La gestió del coneixement, de veritat, amb el que té a veure és amb persones. Perquè la gestió del coneixement el que intenta és precisament evitar aquestes situacions que alguns, quan ho anava plantejant, anava fent que sí amb el cap. El que la gestió del coneixement intenta és precisament evitar això, evitar que situacions per les quals algú de vosaltres ja ha passat, que ha superat amb més, i subratllo, amb menys èxit, es tornin a repetir. Què vol dir això? La gestió del coneixement, per exemple, aprofita les errades de les persones, i això, a vegades, quan ho comentem, dius, ostres, sí, les errades, sí, no, esclar, les errades són importants, perquè quan ens equivoquem, si fem una reflexió posterior, aprenem coses. I també aprenem coses quan les coses surten bé. Per tant, la gestió del coneixement va al voltant d'això, d'aprendre del que fem i, sobretot, de compartir aquest aprenentatge que surt del que fem. A vegades la gent ens comenta, no, és que gestió del coneixement és formació. Sí, la formació, l'aprenentatge pot tenir a veure amb la gestió del coneixement, però sobretot, la gestió del coneixement del que va és d'això que us estava comentant. Fem coses i a mesura que anem fent coses aprenem. I aquest aprenentatge, el que hem d'aconseguir és compartir-lo, és que no es quedi al nostre cap, sinó compartir-lo, organitzar-lo i difondre'l per tal que tots, la propera vegada que anem a fer algun projecte que algú ja ha fet, aprofitem la seva experiència. Aquesta és bàsicament la idea de gestió del coneixement. ¿Vale? Clar, més preguntes. No? Diu, si això passa, preguntem-nos què succeiria si fóssim capaços de compartir la nostra experiència professional. Dius, home, això és un conte de fades, això és fantàstic, eh? Això sona meravellós. O, per exemple, si fóssim capaços d'aprendre els uns als altres. Jo no sé què en penseu al respecte, però el que sí que us puc assegurar és que això és possible. Requereix d'una organització, requereix d'una planificació, no ens enganyem, requereix d'un esforç, però requereix d'un esforç que un cop l'engegues es veu plenament recompensat. Perquè senzillament la idea aquesta d'aprofitar els aprenentatges, les errades, el que la gent ha anat aprenent a mesura que ha anat treballant, us pot a tots i cadascun de vosaltres estalviar molta feina i pot
realment aconseguir que realment traiem partit d'aquesta idea que se'n diu l'aprenentatge organitzacional. La gestió del coneixement va d'això. Aquesta és la filosofia, no? És a dir, quan parlem de gestió del coneixement, escolta'm, un sol aquí espectacular, es fa la llum, és una mica l'analogia de la fotografia, però bueno. De què va això? Jo he optat per escollir un parell de definicions perquè entenc que és important quan estem parlant de gestió del coneixement, doncs, home, que com a mínim sortim d'aquí amb una idea més o menys clara, més o menys compartida del que és la gestió del coneixement. Jo el que us diria és, la gestió del coneixement garanteix la captura. Què entenem per captura? Bueno, aquí teniu l'imatge aquest del pescador amb la xarxa, no? Captura implica el ser capaços de posar amb negre sobre blanc allò que és rellevant. Però clar, si ho capturem no és suficient, perquè jo bueno, he estat remenant una mica a vostra web, he estat parlant amb alguns companys vostres i tal, i jo sé que ja feu gestió del coneixement, això ho tingueu claríssim, ja feu gestió del coneixement. La captura s'ha de complementar amb una difusió, perquè clar, si capturem i ho fiquem en una mena de magatzem on la gent, doncs, o no pot accedir o és molt difícil o no es troba, clar, hem fet l'esforç de capturar, però després allò no en traiem partit. Per tant, diríem, la definició és organitzar i difondre. Una altra de les coses que és important tenir clares és, fixeu-vos que aquí parla, diu, tirar endavant els projectes i tasques que siguin rellevants. No hem de capturar tot el coneixement. Masses organitzacions inverteixen recursos, esforços, temps de persones en intentar capturar tot el coneixement. Penso que no és el camí més raonable, per un motiu molt, molt senzill. No tenim recursos infinits per gestionar el coneixement. Per tant, l'esforç que hem de fer és un esforç de racionalització, de priorització, d'identificació de quin és el coneixement realment rellevant, crític, perquè vosaltres pugueu fer millor la vostra feina. I aquest és un exercici que és important. Les organitzacions que no tiren endavant aquest exercici el que acaben és començant projectes més o menys diríem, indefinits, més o menys agosarats, més o menys engrescadors, però quan porten uns anys fent això diuen, ostres, però això de què ens està servint? Diu, de poc. Diu, clar, perquè no havíem reflexionat abans sobre què és el que necessiteu vosaltres per fer millor la feina. Per tant, aquest és un exercici interessant. Quin és el coneixement requerit? Pot ser coneixement tècnic, pot ser coneixement funcional, pot ser coneixement organitzatiu, pot ser coneixement sobre gestió, no ho sabem. Vosaltres sí que ho sabeu. I per tant, una de les qüestions, una de les tasques rellevants és aquesta de parlar amb vosaltres i dir, ostres, què necessitem per fer millor la nostra feina? Aquest és el criteri clau. Aquí igual esteu alguns de vosaltres. No ho sé. Sí? Vale, és veritat. Bé, què més fa la gestió del coneixement? Diu, home, promou la comunicació per l'intercanvi de coneixement i els aprenentatges assolits entre els membres. Fixeu-vos, ara comencem a definir dos camins ja. Després traureu un gràfic que explica una mica això. Òbviament fem gestió del coneixement aquí, ara, en aquests moments. I quasi més que en aquests moments, quan després sortiu i xerreu i compartiu i escolta, jo estic amb això i jo sé que tu vas fer-ho això, com ho vas fer? Això és gestió del coneixement. I per tant, i torno a insistir, esteu fent gestió del coneixement. L'escenari típic de la gestió del coneixement és la màquina del cafè o anar a fer un cafè o anar a fer una cervesa junts. Això és gestió del coneixement. El que òbviament s'ha de definir, s'ha de planificar, s'ha de veure quina és la millor manera de treure partit d'aquest temps en el que fem gestió del coneixement. Un dels conceptes que entenc que és important, si estem parlant de gestió del coneixement, és distingir entre alguns aspectes. Primer dels conceptes és dades. Dada és una xifra concreta relativa a alguna activitat en un moment donat, i això és interessant tenir-ho? Sí, és interessant tenir-ho, és dir, escolta, mira, avui la temperatura fora, no sé, refrescat bastant, però potser ara estem a 26 o 27 graus, no tinc ni idea, això és una dada. El següent concepte és la idea d'informació i hem de distingir coneixement d'informació. La informació té a veure amb un conjunt de dades però organitzades d'una manera interessant, d'una manera que puguem treure partit. Tornem a l'exemple de la temperatura.
Si nosaltres anéssim prenent la temperatura a la mateixa hora durant els propers dies, és possible que aquesta temperatura tan agradable demà pugi 2 o 3 graus i al cap d'un 2 dies més pugi 2 o 3 graus i potser s'estabilitzi, diu, home, sí, diu, la refrescada d'avui no durarà gaire, estem a l'estiu i per tant les dades confirmen que efectivament hem fet una baixada de temperatures però que a continuació això tirarà endavant. Això és coneixement? No, no és coneixement. El coneixement, com us deia abans, està al cap de les persones. I el coneixement el que implica és la capacitat de les persones per prendre decisions concretes, per actuar, decisions de feina, per actuar en base a una sèrie de dades. Aquesta és la idea de coneixement. Posat, diríem, a la vostra situació, imaginem-nos que les dades ens indiquen que cada cop tenim una certa davallada en cert tipus de cursos o d'activitats. Home, aquí haurem de prendre alguna decisió al respecte. Aquesta decisió quina és? Deixar de fer aquesta activitat, parlar amb algú altre que tingui més èxit que nosaltres per veure com la fa? Aquesta és la idea de coneixement. Què fem amb una sèrie de dades concretes? Com actuem? Quines decisions prenem per tal de que el nostre objectiu com a organització, la nostra missió, les nostres fites, diríem, corporatives o organitzatives, arribin a bon lloc? Aquesta és la idea de gestió del coneixement. Per tant, fixeu-vos que ja tenim alguna pista. Abans us deia, no ens interessa tot el coneixement. Quin coneixement ens interessarà? En diem el coneixement crític, però bueno, el títol el podem canviar, és igual, això és el menys. És aquell coneixement que és rellevant, que és important, per tal d'assolir les fites de l'organització. Tots coneixeu quines són les fites de l'organització. Per tant, tots sou capaços de decidir, de prioritzar, quin és el coneixement crític des del vostre punt de vista. Hem vist alguns dels conceptes, anem avançant. Aquí tindria una altra definició, no? Diu, la gestió del coneixement identifica, selecciona, actualitza, per exemple, la idea d'actualitzar és molt important. El coneixement crític de fa 3 anys no és el mateix que el coneixement crític actual. Les organitzacions canvien, els objectius varien, per tant el coneixement crític ha d'estar contínuament actualitzat. I què més? Diu, home, sobretot aquella idea, no només és capturar, sinó posant-lo a disposició. Quan l'hem de posar a disposició? Xerràvem fa un moment amb algú de vosaltres aquí fora. Quan el necessitem? I això el que implica a vegades és entrar en un cercle en el que, entre cometes, si em permeteu, obliguem a les persones, suggerim, si voleu que queda més elegant, però suggerim a les persones, per exemple, que abans de començar qualsevol projecte que sigui rellevant, que sigui estratègic, revisin què és el que s'ha fet al respecte de l'organització. Això té tot el sentit del món. No? Diu, escolta'm, abans de que comencis algo que algú ja ha fet, investiga. Investiga quines dificultats ha tingut, com ha superat aquestes dificultats. I per tant, això, insisteixo, estalvia temps. Ens fa més eficients. Fa que la feina surti millor. I per tant, si la feina surt millor, bueno, jo no sé vosaltres, però a mi m'agrada que la feina surti millor. Estic més relaxat, estic més satisfet amb el que faig, em sento més realitzat i és així. Per tant, fixeu-vos que la gestió del coneixement té un impacte directe sobre les persones, però tant des del punt de vista del que, diríem, ofereix el seu coneixement, perquè a la gran majoria de les persones ens agrada compartir la nostra experiència, és absolutament gratificant. O sigui, estar aquí explicant-vos coses, ostres, a mi m'agrada. Però també és útil des del punt de vista de la persona que rep aquest coneixement, que el necessita. En diem que el reutilitza, que el torna a fer servir, perquè el coneixement el tenim, diríem, emmagatzemat, el tenim organitzat, el tenim, si voleu, enllaunat, i l'objectiu és reutilitzar-lo. Alguns dels beneficis, els comentaves tu a l'inici, no? És a dir, escolta'm, identificació del coneixement tàcit. Ostres, què és això del coneixement tàcit? Doncs escolta'm, aquell que està als vostres caps, però que potser encara no sabem que hi és. Vosaltres sí que ho sabeu, òbviament, però potser la resta no. O, per exemple, el tema de consolidació d'equips. Dèieu que avui teniu el primer comitè, el Consell d'Administració virtual. Escolteu, la gestió del coneixement, la manera més agradable de fer gestió del coneixement és així, és tocant-nos i és veient-nos i això és fantàstic. Però, esclar, molts de vosaltres no teniu aquesta possibilitat perquè el fet de desplaçar-nos doncs implica invertir una sèrie de temps que potser no en disposem. Escolta'm, doncs tirem de tecnologies per fer gestió del coneixement.
allò que estava dient fa una estona, diu, farem el cafè, diu, bueno, doncs potser fem un cafè, jo aquí amb un cafè, la càmera, i anem fent el cafè. No oblidem que això avui en dia és possible. Desenvolupament de persones, no tingueu cap mena de dubte. Jo sempre comento que hi ha un aspecte de la meva feina que m'apassiona. No només penso que ho faig raonablement bé, sóc capaç d'ensenyar, d'acompanyar en l'aprenentatge, sinó que a més en aquest procés a mi m'ensenyeu moltes coses, aprenc moltes coses. Gestió del coneixement implica entrar en aquest tipus de dinàmiques, d'enriquir-se compartint i d'enriquir-se agafant experiència d'altres. I això és absolutament, vamos, és divertit i és molt enriquidor. Evitar les sitges d'informació. Abans sortia la fotografia aquella de les sitges aïllades. Això, aquesta és una, si em permeteu, una queixa típica. Deies, no, escolta'm, sí, som molt bons, però cadascú a casa seva fa la seva feina. Bueno, està molt bé que cadascú a casa seva faci la seva feina, però compartim. Aprenentatge personalitzat, obvi. Ja no es tracta que tothom tingui que fer no sigui un curs, no, tu vas a on està el coneixement i agafes allò que t'interessa, i tant, és que és lo pràctic, és lo raonable. Per què dèiem el coneixement? Quan m'ha d'arribar, quan el necessito? I no tots necessitem el coneixement en el mateix moment, però ho tindrem a disposició, anirem, veurem, compartirem, passarem un correu, que farem el telèfon i per tant anirem aprenent en funció del nostre ritme, del nostre requeriment. Foment la cultura de la col·laboració, bàsic. Òbviament no es pot fer gestió del coneixement jo tancat a casa meva. Per tant, col·laborarem, compartirem, ens coneixerem. Com funciona això? Molt fàcil. Fixeu-vos que jo abans us estava parlant de dos. Però és important. És important. La gestió del coneixement funciona com abans us comentava en la definició i penso que aquí amb el diagrama queda bastant més clar, connectant, a part de sobre, a les persones que tenen el coneixement i les persones que el reclamen. Ja ho feu, insisteixo. L'altre potser una miqueta més complexa perquè requereix una gestió potser una mica més acurada, és aquella idea del capturar. Què vol dir capturar? Doncs mira, ara estem capturant coneixement, perquè hi ha un senyor amb una càmera que està gravant. D'acord? Capturar vol dir posar per escrit. Capturar vol dir fer diagrames, vol dir fer processos. Capturar vol dir això. Clar, si jo capturo i vaig ficant tot allò en una bossa, el dia que tinc que anar a buscar amb aquella bossa, home, si tinc tres coses posades no em costarà gaire de trobar el que busco, però si en tinc 300 o en tinc 3.000, la cosa es complica. Per tant, un aspecte importantíssim és com organitzo això, quina forma li dono, quins elements de recerca faig servir. Penso que veureu coses bastant interessants després al respecte d'això, quan parleu una mica de la intranet. I després hi ha la idea aquesta de l'accés. Clar, si jo tinc a la bossa ben organitzat, però resulta que, ostres, la tecnologia no em permet arribar, resulta que, escolta, hi ha dificultats per anar a buscar això, no acaba de rutllar. Diu accés i difusió, fixeu-vos en el que us comentava abans, no es tracta només de tenir-ho allà, sinó a més, escolta, d'anar repartint, si em permeteu l'expressió, a demanda, quan la gent ho requereix. I el que a vegades succeeix és que no som conscients de que ho requerim. I no som conscients de que ho requerim perquè no sabem que hi ha algú que ja ha fet aquest exercici abans al principi. Per tant, aquí hi haurà d'haver-hi una dinàmica d'identificar qui realment necessita aquest coneixement i oferir-li quasi abans de començar. És important. Això creieu que es pot fer o què? Sí? No sembla... A veure... Jo, a vegades som una mica pillos, els que ens dediquem al tema de la consultoria i totes aquestes, perquè presentem les coses de manera molt fàcil. Conceptualment no és complex i penso que és un bon punt de partida, que realment veieu que conceptualment no és complex. Després, com que cadascú és fill de casa seva, doncs ja entrarem a veure de quina és la millor manera de que això funcioni. Però el repte precisament és que això, que conceptualment no és complicat, no ens ho fem nosaltres com a organització complicat i no té per què ser, us puc assegurar que al revés, és enriquidor, requerirà un esforç, no ens enganyem, requerirà un esforç, però el que també us puc garantir és que aquest esforç diríem, es veu recompensat per una menys feina, per una bueno, tota la llista aquella de coses que hem vist fa una estona. Però en qualsevol cas, aquesta és la idea.
Hi ha per sota el concepte d'aquest governança, que us l'explico a la següent, aquí també està explicat. De moment el que hem vist és quins són els fluxos de coneixement que es produeixen a l'organització. Hem vist que això és raonable. Un altre aspecte interessant és veure realment quins són, nosaltres parlem dels facilitadors, allò que fa fàcil que aquests fluxos es produeixin. Tenim tres, tecnologia, obvi. Si no tenim tecnologia que ens permeti accedir, que ens permeti diríem emmagatzemar, la cosa no funcionaria. Home, podríem anar amb fitxes de cartró, però entenc que no és el cas. Processos. Processos vol dir una manera de fer, una manera de capturar, una manera de comunicar, una manera d'endreçar aquest coneixement, una manera de difondre. I aquí sí que és important tenir-ho clar, això, que hi hagi una manera estàndard, comuna per tots. I per tant aquí entrarem en una dinàmica d'homogeneïtzació en la manera de gestionar coneixement. I això és important perquè si no després les coses acaben que no rullen. Clar, quan jo busqui, els criteris de recerca seran iguals per tots. No val que un tingui uns criteris i un altre tingui uns altres i això m'organitzo el bloc i l'altre s'organitza a no sé on. Després tenim el concepte de governança. Governança segur que esteu... És una paraula que està relativament de moda. Nosaltres la interpretem d'aquesta manera. Governança vol dir deixar molt clar, deixar-vos molt clar a vosaltres què n'esperem en relació a la gestió del coneixement, què volem, què volem que passi amb la gestió del coneixement. Òbviament, després ha d'haver-hi una avaluació, un acompanyament de si això passa o no passa, perquè clar, si diem, no, escolta, mira, a partir d'ara, no sé, un cop al mes farem no sé quin exercici, recollirem això i després no ho fem, dius, home, doncs la cosa no va. Per tant, aquí està una mica la idea també de canviar en certa mesura algunes coses que fem i mantenir algunes altres que ja fem, perquè segur que hi ha coses que tenen a veure amb gestió del coneixement que les fem ben fetes. Un altre aspecte important aquí és compartir. Sé que diferents, diríem, parts de l'organització tenen blocs, treballo a les xarxes socials, doncs escolta, segur que aquí hi ha algú que és molt bo amb la gestió i l'utilització de les xarxes socials per difondre la tasca que es fa des del consorci. Segur. El sentit comú ens diu que quan tinguem algun dubte al respecte hem de parlar amb aquella persona. Però qui és? On està? Jo no la veig. La gestió del coneixement el que ens permetrà és identificar amb aquesta persona i dir-li, ei, explica'ns coses. O projectes que tinguin a veure, no sé, amb la promoció d'activitats. No? Segur que hi ha algú de vosaltres o alguns de vosaltres que sou molt bons fent promoció i que dius, hosti, no, jo no sé com s'ho fan, però cada cop que organitzen alguna cosa així de gent, no, doncs compartim, perquè tots volem assolir els resultats del millor. Gestió del coneixement és exactament això. Fixeu-vos que gira al voltant de compartir, al voltant de col·laborar. Aquesta és la filosofia del tema. I després, per acabar, i jo penso que és un dels importants, si us fixeu a la dreta, diu, escolta, recursos i suport de l'organització. Dius, clar, diu, això no funciona, si no hi ha suport, si no hi ha recursos, això no podem fer-ho. Per tant, un dels aspectes importants és aquest compromís per dir, no, això ho tirem endavant, però oferirem recursos. I torno a insistir, ara en veurem un interessant. La nova intranet és un recurs importantíssim per tirar endavant aquest projecte. Com acaba de funcionar? Dèiem, escolta, és relativament senzill. És a dir, fixeu-vos, espera, si em separo no em sentireu. Fixeu-vos que al gràfic tenim de persones a persones, aquesta és la idea de comunicació, i per tant ara hem de definir quin paper juguen les persones, els processos i la tecnologia. També caldrà definir de les persones, no sé si veieu, a veure, no, aquí no surt el ratolí, de persones a banc de coneixement. Això és la captura, ho teniu escrit, el quadrant de dalt a la dreta. Haurem de definir què caram fem per organitzar i haurem de definir què caram fem per accedir i difondre. Un cop tinguem això clar, a triomfar, i no us ho dic en broma, a triomfar i a gaudir, perquè veureu que allò que intuïtivament diem això té sentit i és fàcil de fer, a més ens serveix. A més ens serveix. I aquesta és la filosofia del tema. O sigui, si tenim aquest diagrama clar, poques coses i les essencials. Aquest és un altre consell. Moltes vegades aquí les organitzacions, farem. No, a veure, tres coses farem.
Ara, que aquestes tres coses siguin les rellevants, les importants, les que realment tindran un impacte i us faran la feina més fàcil i faran que els resultats que assoliu siguin millors. I aquesta és la idea. Fixeu-vos la diferència que existeix entre la idea aquella que dèiem de l'aprenentatge organitzacional i la formació. Normalment la formació ve algú de fora i ens explica. Jo em dedico a això també. I algunes vegades dic, escolta'm, si el coneixement de veritat està aquí, què caram fitxem algú de fora a part? Si fitxem algú de fora quan realment dius, ostres, no, és que dins de l'organització no hi ha cap expert al respecte. Però el que us deia, experts en gestió de xarxes socials, segur que en tenim, i segur que hi ha algú o alguns, o algunes, que ho fan molt bé. Gestió de projectes, el mateix. Promoció, el mateix. Hi ha altres aspectes que no se m'acuden en aquests moments. Però aquesta és la idea, o sigui, aprendre dels que hi som. Aprendre de com fem la feina els que hi som a l'organització. Bueno, a veure, jo he agafat aquí un recull d'algunes coses que ja fem, doncs us ha de sonar això, perquè això està tret de la vostra web. Fem coses, notícies. És això del coneixement? Sí, sí, sí. Donem a conèixer coses que fem. Doncs perfecte. Un altre que em va cridar l'atenció, i això no és intranet, això és públic. Abans estàvem també debatint, a veure, gestió del coneixement de dins cap a dins, de dins cap a fora, serà un dels temes també apassionants a tenir en compte. Però, per exemple, home, és útil. Escolta, si tu necessites alguna cosa que tingui a veure amb aquests recursos lingüístics, està aquí. Aquesta és la idea. Una altra cosa que em va cridar l'atenció, escolta, tenim un canal de YouTube. Doncs perdoneu, això és gestió del coneixement? L'altra cosa és que després l'organitzem, el definim, l'integrem, no l'integrem, però ja estem fent gestió del coneixement, ja hi ha ganes de fer coses. No sé si això és d'un o és de cinc o és col·lectiu. Vale, col·lectiu, perfecte, ja estem fent gestió del coneixement. Del que es tracta és d'agafar aquesta empenta i d'endreçar-la per tal que l'impacte sigui màxim, aquesta és la idea. I per tal que quan fem l'esforç de fer aquestes coses, perquè qui s'hi dediqui sap perfectament, oh, això agafes el mòbil i fas un vídeo, sí, segur. Has de fer-ho, a vegades l'has de repetir, després l'has d'editar, després potser t'interessa posar algun element que complementi el que surt allà, has d'insertar alguna gràfica, no, això no és fàcil. Per tant, l'objectiu és, ja que fem l'esforç, fem-lo orientat a allò que realment sigui rellevant. L'exemple que us posava a les xarxes socials. Ja esteu fent coses. El que es tracta és, vinga, amb què som bons? I compartim. Aquí recullo algunes coses que es fan, algunes coses que es fan a altres llocs. Aquest és llarg, no vull ara entretenir-me, però senzillament perquè veieu que les possibilitats són elevades. Un dels exercicis que tindrem que fer és, d'aquestes altres coses que es fan a altres llocs, és escollir aquelles que són les més adequades per vosaltres, que el resultat que obtindrem serà el que realment espereu. I algunes coses que es fan, jo això ho he endreçat des del punt de vista un altre cop del flux, si recordeu el diagrama aquell de les dues cares que hi havia, dèiem comunicació, doncs, per exemple, els termes, ja em disculpareu, estan traduïts literalment de l'anglès i a vegades no són tot lo entenedors que haurien de ser. Però en qualsevol cas, la meva intenció ara no és aprofundir sobre cadascun d'aquests aspectes, sinó realment compartir amb vosaltres que hi ha moltes solucions que estan testades, que funcionen i que són adequades en funció de diferents situacions. Vosaltres treballeu molt bé el tema de comunicació i per tant a dins de la casa han d'haver-hi experts en temes de comunicació. I per exemple, aquells que domineu aquests temes sabreu que una promoció no és el mateix que una campanya publicitària, perquè una promoció, per exemple, el que busca és un resultat immediat, mentre que una campanya publicitària segurament té a veure amb el posicionament de l'organització, amb donar a conèixer, i amb els processos, amb les eines de gestió del coneixement, passa exactament igual. N'hi ha unes que serveixen molt bé per alguns aspectes i n'hi ha unes altres que no serveixen també, per tant, haurem de conèixer-les. Alguns exemples, i jo penso que segurament algunes d'aquestes les feu servir. Assistència entre parells, què vol dir? Iguals a dins d'una organització que es dona suport als uns als altres. Aquesta és la filosofia de l'assumpte. Persones que tenen una mateixa responsabilitat, que treballen en un mateix àmbit funcional, es donen suport als uns als altres. Aquesta és la idea.
Hi ha maneres de fer. Visites i sessions per compartir coneixement. No cal que digui res, no? Ara estem en una d'aquestes. Mentoring. Però això no era el coaching i no sé què, sí, però també gestió del coneixement. Veterans de l'organització que han acumulat coneixement, que dius, el jubilem? Diu, no, espera, no el jubilis encara, que aquesta gent pot aportar molt. Aquí teniu exemples. Trobades de demanda i oferta. Què té a veure amb això? Imagineu-vos que hi hagués una tercera sessió i haguéssim estat capaços d'identificar qui vol coneixement d'un tipus i qui el pot oferir. I després ens ajuntem a sales i arribem a conclusions i elaborem documents. Això, aquesta és la idea. Igual heu fet. Crec que sí. Algo similar. Trobades. Bueno, si no, igual. L'altre, directoris. És molt curiós. Moltes organitzacions tenen un directori de les persones que hi treballen. I allà la informació diu el lloc de treball, la seva responsabilitat, el seu currículum, si abans ha estat aquí, ha estat allà, el seu correu electrònic, diu, mira que bé, li podem passar un correu electrònic. Però moltes d'aquestes organitzacions obliden incloure una informació absolutament important, que és, escolta, i amb què em poden ajudar? Què saben fer? Amb què són bons? I clar, el directori que no té aquesta informació, empreses grosses a vegades em diuen, no, jo el faig servir, diu, per saber si mana molt o mana poc, abans de passar-li un correu per saber si és més formal o més informal. Diu, home, diu, està bé, però des d'un punt de vista de gestió del coneixement no ens ajuda gaire. Per tant, és important que ens coneguem. I no que ens coneguem amb la fotografia, que també, i si estem a Solsona o estem a Lleida. No, és important això, i a més saber, escolta, i amb què et puc ajudar jo? Amb què sóc bo? Ara és divertit, últimament estem fent servir un terme quan estem parlant amb grups una mica, que parlem dels superpoders. I la gent et mira i diu, escolta, de què m'estàs parlant? Del Superman o què? Sí. Tots els que esteu aquí teniu algun superpoder rellevant. Què és un superpoder? Alguna cosa que la resta no tenim, amb la que destaqueu, i per tant el que ens interessa saber és quins són aquests superpoders. Vinga, ventila'ls, comparteix-los, perquè així realment podem aportar. Recopilar sessions d'intercanvi. Jo sé que teniu relació amb la casa i de fet abans baixava el Jesús Martínez. Aquí a la casa hi ha un dels experts més rellevants de no sé si de Catalunya, de l'Estat o d'Europa, però de veritat que és així. Per exemple, amb la gestió de comunitats de pràctica. Quins saben molt d'això? Bueno, escolta'm, potser tenim que dir vine i explica'ns com funciona. Perquè nosaltres segurament acabarem fent comunitats de pràctica. Sessions de revisió després de l'acció. Aquesta, el terme, en anglès és el after action review, i bueno, l'origen no és que sigui un origen així, en fi, és el que és. L'exèrcit dels Estats Units va començar a fer after action review cada cop que hi havia una acció simulada o no d'intervenció. I per què la feien? La feien per aprendre. I la feien per aprendre, i si hi havia hagut algun problema, mirar que aquest problema no tornés a succeir. Aquesta és una manera de fer gestió del coneixement. Fixeu-vos que estem a recopilació, captura, clar. Si passen els projectes i no fem una pausa per veure què ha succeït amb aquell projecte, quin partit en podem treure, difícilment aprendrem de l'experiència. Recordeu, aprenentatge organitzacional és aprendre de l'experiència de l'organització. Aquesta és la idea. La retrospectiva és similar, el que passa que per projectes més grossos, aquí la deixo, tampoc si algú té alguna curiositat ja després ja introdueixo. Lliçons apreses, aquest us ha de sonar. De fet, remenant per Google al respecte de vosaltres, vaig anar a parar amb una base de lliçons apreses que coordina la Diputació de Barcelona i allà hi havia algunes experiències vostres. Bueno, veurem a veure com ho fem això. Aquesta és important. Aquesta és important. Perquè ajuda allò a recollir l'aprenentatge de projectes. O, per exemple, entrevistes de retenció del coneixement. Aquí teniu l'exemple. Escolta, que aquest es jubila. Moment, abans que marxi. Vine cap aquí. Farem quatre preguntes. O vine cap aquí, que donarà suport
amb aquestes persones clau. És una llàstima deixar que la gent marxi amb tot el que sap, amb tot el que encara pot aportar a les organitzacions. Tot això té a veure amb recopilació. Fixeu-vos si n'hi ha d'alternatives. Per tant, la feina serà identificar d'aquestes quines són les més rellevants. Organització. Aquí tenim reptes. La tecnologia pot ajudar, però la tecnologia, perquè doni un cop de mà, abans hem de pensar una mica. Abans hem de pensar per què farem servir el coneixement, qui el podrà requerir, amb quin tipus de situacions. Per tant, aquesta reflexió és interessant. No es tracta de muntar un conjunt de carpetes organitzades sota un sol criteri, sinó que del que es tracta és que a l'hora de fer recerca de la informació sigui fàcil accedir-hi, perquè si no la cosa no funciona. Quina forma tindrà això? Quina forma tindrà? Escolta'm, mira, serà una fitxa i posem un enllaç al vídeo de YouTube i a més tindrà un diagrama de flux que explicarà quines són les principals passes i a més hi haurà aquí jo penso que amb vosaltres ens ho podem passar de conya, segur, perquè us interessa l'aprenentatge i per tant segur que sou bons i segur que podeu aportar moltes idees que des d'un punt de vista col·lectiu enriqueixen el resultat d'aquest exercici. Aquest és un dels reptes a nivell de gestió del coneixement en aquests moments, és a dir, com organitzar això perquè sigui útil. Surt aquí el concepte aquest d'actiu de coneixement, que bàsicament seria la unitat, diríem, de mínima d'utilitat perquè el coneixement es pugui reutilitzar. Això són conceptes que potser requeriria una miqueta més de temps, però a veure, tampoc és ara el moment. La difusió. Què us haig d'explicar a vosaltres? Si precisament us dediqueu a ensenyar, doncs gestió del coneixement des d'un punt de vista de difusió té molt a veure amb la vostra feina. És com ho fem, no perquè els nostres alumnes aprenguin, sinó perquè els nostres companys aprenguin del coneixement que hem anat recopilant, que hem anat organitzant. Aquesta és la filosofia de l'assumpte. Hi ha altres alternatives, gestió de les lliçons apreses, aquelles lliçons que havien capturat, com ho fem perquè estigui a disposició, traspàs de coneixement, etc. I ara la pregunta que us llenço a vosaltres, i què més podríem fer? Què més podríem fer? Quina sensació teniu al respecte? Quines coses creieu, i us ho dic honestament, m'encantarà recollir i escoltar propostes vostres. El concepte jo penso que ha quedat raonablement clar, crec que està ben explicat i vosaltres sou persones que esteu acostumades a processar informació, per tant aquí no em preocupa gaire. Ara la idea és, ja tenim clar el concepte, què creieu que podem fer al respecte, quines idees, quines aportacions, quins comentaris considereu que des d'un punt de vista col·lectiu i individual de cadascú de vosaltres tindrien sentit posar en marxa. Primer repte del dia, quasi són les 10, jo ja he vingut aquí al Joaquim a fer preguntes. Vinga, dispara, gràcies per... Hola, jo soc la Roser Tintó, treballo per ETS. En primer lloc, li vull donar les gràcies perquè m'he sentit emmirallada amb tot el que ha dit, sobretot amb moltes coses que no fem o que fem de manera inconscient. El meu nom és Joaquim, no em tracteu de vostè, que fa gran. No, doncs molt bé, Joaquim. Doncs m'he sentit emmirallada amb moltes coses de les que ha dit, coses que es fan en l'àmbit de centre i coses que fem de manera espontània. Amb els altres companys que demanes ajuda, saps a qui pots demanar. La meva pregunta és, per això, és perfecte, però per fer això hi ha d'haver-hi com el contingut, ara l'hem parlat, però hi hauria d'haver també el continent. No? No creu que, d'alguna manera, perquè això es pugui fer, els equips directius de cada CNL s'hauria de partir d'aquest marc, d'aquesta base, per poder fer-ho? Perquè potser tu tens moltes idees o voldries fer compartir coneixements, persones que t'expliquessin coses que tu n'has treballat i fer-ho, però clar, si en les reunions això no es fa d'aquesta manera, o tens una reunió al mes i tot és jerarquitzat, o tot... és molt difícil, ho vas fent com de sota mà o com pots, però no hi ha l'espai on poder-ho fer. I penso que això és molt important. Jo vinc d'un CNL que hi ha molts serveis unipersonals, estem bastant sols a les oficines treballant, i clar, això és molt necessari.
Ho veig fonamental i ho fem moltes vegades amb la bona voluntat, però no perquè hi hagi, quan tu necessites aquest coneixement no tens un marc en el teu centre per poder anar allà, t'has de buscar la vida. Fa molts anys, i això una persona que havia estat, fa molts anys el sentiment de sobretot dels serveis personals era que teníem un porc i érem des dels pastors que el criàvem, matàvem el porc, anàvem a fer la cansalada, sortíem a vendre, anàvem a darrere, preparàvem l'encàrrec, cobràvem i després ho difoníem a les xarxes socials. Una mica, els serveis, no, és que és així, és aquest imaginari que fas tots els papers de l'auca, no? No és tothom així, vull dir, però sí que hi ha. I llavors aquest sentiment de cada vegada és millor amb les xarxes socials, tot ha canviat, però de totes maneres penso que el funcionament, com a mínim del nostre CNL, no sé, l'equip directiu hauria de partir d'aquest pensament de voler gestionar el coneixement, no? De voler Correcte. Aprofitar de tots i de manera que tots, també no especialitzar, però una mica que poguéssim, no ens haguéssim d'ocupar de tot, perquè t'has d'ocupar des de la primera informació fins a la cosa administrativa, fins a les xarxes socials, fins a presentar l'acte, fins a crear l'acte, no? Vull dir que els actes que es facin. No sé si m'he explicat bé. Perfectament. Sí? Em poso una mica nerviosa, perquè... Però és que algú ho havia de dir, vull dir, no, és que ho dic des de la més profunda, vull dir, amb bona fe, Penso que això és absolutament sí. necessari pel benestar dels treballadors i perquè els treballadors treballem... Ho fem amb ganes, com a mínim en aquests centres així que són. A veure, jo entès que el comentari, aportació, pregunta teu, primer agrair-lo per el que et deia, és a dir, no és fàcil amb un auditori tan nombrós que algú digui, Pep, jo sóc el primer que trenca el gel. Entenc que va cap a dues qüestions. Un, el suport de la direcció, tu coneixes amb aquest senyor, no? Sabeu qui és? Sí. I veieu que estem sentats junts, no? Sí? Veieu que estem sentats junts. Jo no diria gaire cosa més, no sé si tu vols aportar alguna cosa al respecte. Sí, senzillament. Jo crec que el comentari i l'opinió, en definitiva, és absolutament encertat. Hem de canviar les maneres de fer moltes coses en aquesta organització. No? Aquesta organització... També és difícil canviar les coses, és una organització complicada, té una dispersió en el territori molt important, som 700 persones en aquests moments, com deies tu, amb 146 punts de servei a tot el territori, amb oficines unipersonals, amb serveis més complexos, amb més dimensió, amb diferents realitats territorials, no? Però vull dir que de funcionament aquesta és una organització complicada. I per tant, dius, si el Joaquim està aquí avui, no? I ahir també fèiem aquella presentació de la segona edició del Premi Sirga, és perquè volem anar en aquesta direcció. I per tant, el projecte de gestió del coneixement, que una mica he fet referència quan l'he presentat, va en aquest sentit. És a dir, hi ha una reflexió, jo diria, a un nivell de direcció, a un nivell estratègic, de dir... la gestió del coneixement és un recurs per nosaltres millorar l'organització i en termes de la gestió de persones, els resultats de l'organització i per tant d'arribar a ser una organització més potent, més consolidada, amb més identitat com a organització. Jo, la meva opinió és que a vegades el Consorci, amb tota aquesta complexitat que té, és que com a conjunt a vegades no tenim una identitat, una manera de pensar com a organització que ens doni aquesta musculatura, aquesta força. No? I per tant, jo crec que la gestió del coneixement és un recurs que ens permet muscular, si em permeteu aquesta expressió, l'organització d'aquesta manera. Quan vam fer la primera edició dels Premis Sirga, ja van resultar moltes coses d'aquestes. És a dir, vam veure experiències desconegudes potser, o almenys per mi ho eren moltes, que es feien potser amb serveis unipersonals que eren magnífiques per portar-les o extendre-les amb qualsevol o l'activitat que nosaltres fem. No? Aquesta desconnexió que tenim encara avui per avui, i és el que ha dit també el Joaquim,
gestió del coneixement en fem, però potser li hem de donar aquest nivell d'implicació més estratègic per transformar l'organització en un projecte de transformació de l'organització, que és molt complicat i hem d'anar a poc a poc, però segurament el projecte aquest que iniciarem, si tot va bé el mes de setembre, va en aquesta línia, i a més de reforçar més tota l'estructura directiva del personal directiu o que ocupa càrrecs de responsabilitat al nivell que sigui en l'organització, doncs que tinguin també aquest reforç amb aquestes eines per gestionar molt millor tots els equips. Aquesta és la idea. I el marc, no? és bonic, quan penses en el resultat que això et pot portar. Vull dir, és engrescador, és emocionant també, perquè et permet conèixer la realitat, no? Del consorci en el territori. No? I espero que ens en sortim. I repeteixo, en aquesta organització moure les coses és molt complicat, és molt complicat. A vegades, quan pensem projectes, actuacions que volem fer, veus que perquè es belluguin les coses costa moltíssim. Hem passat uns anys també que els recursos, perquè es necessiten recursos també per bellugar i moure aquests projectes, no els hem tingut. Hem passat uns anys de penúries molt, molt, molt importants. Jo crec que com a gerent, però també com, no sé, en l'àmbit professional de la meva vida, no m'he trobat mai amb les dificultats que ens hem trobat tots aquests anys. I dius, ja ha estat molt complicat. No? Dius, ara sembla que tenim una mica més de marge, però hi podem portar endavant tot aquest tipus de projectes. També en farem d'altres que també són els que acompanyen aquests processos facilitadors. Doncs també començarem en breu un projecte, si tot va bé, de definir processos organitzatius, sobretot processos que també ens impliquen, perquè són els més urgents en l'administració electrònica, perquè d'aquí 4 dies tenim unes lleis que amb la nostra relació amb els nostres usuaris, amb la ciutadania, l'haurem de fer d'una manera molt diferent de com l'estem fent a dia d'avui. I per dir-ho de manera, si mireu el que és el Consorci des d'aquest punt de vista, estem a les beceroles. No tenim seu electrònica, no tenim els mecanismes per fer tot això. Doncs, bueno, doncs ens hem de posar les piles. No? I després una altra d'això és la tecnologia. En breu, si tot va bé també, perquè són molts diners, començarem un pla director de sistemes. I això el que ens permetrà és definir quines són les necessitats de tecnologia del Consorci i quines són les inversions que s'han de realitzar i sobretot quines són les prioritàries que s'han de dur a terme segurament en els propers 4-5 anys. Fixeu-vos que la tecnologia ha sortit abans i dèiem, la tecnologia és clau perquè això funcioni, però no és la peça indispensable. La peça indispensable són les persones. Reprenent una mica el que comentaves al respecte de la pregunta teva, bueno, què passa amb la direcció? No? És a dir, jo penso que la resposta és clara. Complementar, jo particularment com a organització no us coneixo, però el que em queda clar veient-vos és no heu vingut aquí arrossegats de l'orella, no? Per tant, probablement sigui una organització complexa, però segur que sou una organització amb empenta. I és l'empenta el que realment aconsegueix que les coses canviïn. Si volem, podem. Si volem, podem. I entenc que els beneficis col·lectius i individuals són suficientment engrescadors com perquè, a veure, no us puc prometre que el 100% de la gent comenci aquí a estar en marxa, però el que sí que us puc assegurar és que una part, un percentatge suficientment important com perquè això comenci a créixer a través de Tecadoli, segur que l'identificarem i segur que podem comptar amb el vostre suport per tirar endavant un projecte com aquest. No, aquests projectes, com molt bé deia el Josep, no són d'avui per demà, perquè un dels frens importants a vèncer és a vegades la gran acumulació de feina que ja tenim, perquè jo no he estat allò colze a colze amb vosaltres, però no m'estranyaria molt pensar que, no ho sé, un 20% del vostre temps esteu allò estirats a la platja, no ho crec. Per tant, un dels reptes és aquest. Un altre dels reptes és les pròpies persones. Segur que hi haurà una part de l'organització que dirà on m'haig d'apuntar perquè això funcioni, però també segur
hi haurà una part de l'organització que dirà ui, això no funcionarà mai, ui, ja estem amb els canvis de sempre. O sigui, estigueu preparats per això, però no perquè sigueu vosaltres, perquè a qualsevol organització això passa. Sempre hi ha persones que tenen una visió, a veure, més... veuen les dificultats, veuen les complicacions. El que hem de fer és tirar del carro els que veiem les coses amb més lluminositat, amb més positivitat, i per tant, ja us ho avanço, és a dir, aquests sereu els primers que començareu a treballar amb el projecte. I després vindran d'altres, vindran d'altres que diran, ai, calla, això que em pensava que... ai, igual sí que m'interessa això, i potser això és d'aquí 6 mesos o d'aquí 1 any. Però les organitzacions canvien d'aquesta manera. És impossible agafar aquí tipus Harry Potter i dir, no, pim, tiro aquí un conjur i tots automàticament apassionats a la gestió del coneixement. Impossible, impossible. Feies una pregunta amb dues línies. Una, la idea de la direcció. L'altra, estaves parlant una mica del com, del suport, parlaves del contingut. Si el model que us he comentat us convenç, la pràctica es basa en això. La pràctica es basa en això. L'únic secret o un dels secrets rellevants és tenir clar el model dels fluxes, tenir clar el model dels facilitadors i sobretot prioritzar. És a dir, el que no ens podem permetre el luxe és de invertir temps en aspectes que no siguin rellevants. I per això us demanem el vostre ajut també. Perquè qui realment sap el que és rellevant perquè pugueu fer la vostra feina no sóc jo, ho tinc claríssim, sou vosaltres. Gestió del coneixement va de persones, no va de consultors externs, no va de tecnologia, va de que les persones siguin capaces d'organitzar-se, creguin en el projecte, sàpiguen que poden aportar coses i bàsicament el que us estem proposant és això. És això. Següent pregunta. Vinga, va. La primera ha sigut interessant. La següent. Va, no m'ho crec. No mireu amunt. Si algú la té aquí que està a punt de sortir, penseu que segurament 2 o 3 o 4 persones més a dins de la sala tenen la mateixa pregunta. Per tant, els hi fareu un favor si... Vinga, va. Vinga, va, dispara. No, remarcar que evidentment que, que el que trobo molt interessant és que de pressupostos no hi pot no haver, però que és el que s'ha de començar és per les persones. No? Llavors, si es comença, potser des dels equips directius que sàpiguen gestionar els grups que porten, penso que això que sí que es pot fer, que és pràcticament amb el mateix, perquè els recursos ja hi som, que som nosaltres, es podria fer. I llavors també el tema quan m'ha agradat molt quan ha parlat d'això, de treure la potencialitat o el que sap fer cadascú. De vegades tenim encara el concepte que tots som iguals, que tots, no sé per què, si ens ve de petits o així, no, tots els tècnics som iguals, tot ho fem bé, tothom fa el que pot. No, perquè jo sé que hi ha gent que és boníssima en xarxes socials, o jo sé que hi ha gent que munta un acte, això que ha dit vostè, que has dit tu, perdona, munta un acte i porta gent, i sé que aquesta seria boníssima fent això. I un altre fa una sessió de recursos que potser podria passar per tota la comarca i deixaria tothom bocabadat. No? I aquestes coses són les que jo penso que s'hauria de fer una transversalitat. Cap a qui anem, eh? Doncs mira, cap a qui anem? Aquesta és la idea. El que passa que amb vosaltres. Perquè és que ho veus, no? O per exemple, l'altre dia, per posar un exemple, el meu company i jo de fa 4 anys em servei, a causa de la crisi ens hem hagut de posar a fer cursos amb un públic que és molt diferent de fa 16 o 17 anys que els vèiem, no? Llavors, clar, això és clar. Això que diu anar al lloc on hi ha la gestió de coneixement i agafar-lo, no, t'has de buscar la vida. Si trobes recursos és per la bona voluntat bàsicament de la gent, perquè no hi ha un lloc on hi hagi un centre que puguis nodrir-te bé o que te n'ensenyin bé. L'altre dia en una reunió de rúbriques concretament, amb una noia vam sortir les dues i vam dir, ostres, un material del Castellnou que deveu conèixer, que s'havia treballat fa anys, amb unes carpetes molt mac. Nosaltres no hem tingut temps de mirar, li vam dir, Susana, ja que ens hem de trobar per les rúbriques, ens pots ensenyar això? I ella, el que em va fer gràcia és que diu, però si això no és important. I jo li vaig dir, no és important per tu, però per nosaltres és essencial. Perquè a mi em resols
hores i hores de feina, perquè si tu m'ho expliques, en dos minuts sabré com fer-ho, com muntar-ho, si fer una fotocòpia, si no fer-la, amb grups, amb no grups, així. A mi em resols, no t'ho pots imaginar, i a la Cristina també, que el tinc al costat. I doncs va anar perfecte, més que molts cursos de formació. És això el que volia matisar, no? Que podem començar per nosaltres i podem fer molta cosa sense gastar ni un duro, amb sentit comú i veient la potencialitat de cadascú. Aquesta és la idea. Sí? Doncs vinga, m'alegro. Sí, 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 merci. No deixareu que torni a fer la tercera, espero. Vinga, la resta, va. Segur que en té una altra, eh? Va. Vinga, va, ara m'agrades. A veure, m'ha interessat molt la teva intervenció sobre els serveis unipersonals. El que passa que podríeu haurien de distingir els serveis unipersonals a comarcals i locals. Crec que la cosa és diferent. És a dir, quan abastem una població, doncs el territori és molt menor, no hi ha un transport públic doncs, que funciona molt més bé, hi ha molt més accés al que seria l'oficina de català. Quan és comarcal tot això és diferent, i si sobre són el Pirineu doncs encara menys. No? Llavors jo crec que la realitat que vivim tots és molt diferent, molt diversa, i a vegades, i això sí que ho he de dir, i no en un sentit negatiu, hi ha un cert desconeixement, no diré per part d'aquí, sobre el que es viu doncs al Pirineu, per exemple, que és on sóc jo, que és el servei que està per damunt dels 1.000 metres, que és l'únic, no? Que és el de Puigcerdà, el de la Cerdanya. Aleshores, bé, no és cap crítica, senzillament és un punt de sensibilització. Potser sí que caldria observar la situació dels serveis pirinencs. Penseu que les comarques, que és l'Alt Pirineu, o que és el Pirineu en general, doncs, pertanyen a tres centres diferents, que són el de Lleida, que es troba doncs, a 150 quilòmetres de distància, el de Manresa, que potser és el més proper, que es troba a un 100, 110, i el de Girona, que també es troba bastant lluny. Conec dos d'aquests centres, conec també, doncs, i això sí que és un punt a favor, la sensibilització que hi ha hagut sempre des de Girona de cara al Pirineu, o al seu Pirineu, no? Però a vegades aquesta situació des d'aquí a Barcelona no es veu, o no es viu, o no s'acaba d'entendre. Hi ha la certa idea que ja estem molt bé, que tot és preciós, que és, certament és així, és molt bonic, quan ets a fora l'oficina, però a l'hora de treballar tot és igual, és a dir, tenim els recursos que tenim, disposant del que disposem, tenim un programa que es diu Sigma, que no recull la nostra realitat, perquè si un alumne ve de França, que el tenim allà a 100 metres, doncs bé, per molt que sigui Catalunya del Nord, doncs consta com a francès, doncs si no és immigrant no se pot matricular, per tant, immigra una hora i emigra cap de dues hores, que es fa la classe de català, no? Això dit en el butlletí, i penso que s'ha de recollir. Bé, això, veus, és un exemple que és ridícul, que té la seva trampa, que reflecteix aquesta manca de coneixement d'aquesta realitat. Jo sincerament penso que caldria reestructurar aquests centres. No dic que es faci ni avui ni demà ni demà passat, ja sé que és difícil, no? Però que potser haurien de preveure o de reflectir una certa realitat. És a dir, a les comarques del que seria el Pirineu, doncs, poder caldria un centre allà, dic jo, és una possibilitat, ja sé que això és molt difícil, no? O potser caldria reforçar aquests serveis comarcals amb alguna persona més. Responsables ho som tots, tots de responsables, i més quan treballem en una comarca doncs, per poca població que hi hagi, però que sí, hi ha un percentatge de gent que segueix els cursos de català. L'imatge del consorci és amb nosaltres, per això som les persones, per tant tothom és responsable, tothom té la seva part de responsabilitat. Jo sempre he dit el mateix, jo em defineixo com a responsable del meu servei i de l'empresa, perquè és així, no? Ho faci bé o faci malament. És això que volia dir. Per tant, o sigui, sí que podem intercanviar coneixements, per descomptat, però a vegades les persones que estem més properes, entre cometes, allà dalt, doncs, pertanyem a centres diferents en diferents realitats també. No? És això, poder caldria aquesta reestructura. Sí. Bé, acabo, que si no, no acabaria mai tampoc. Segon, moltes gràcies per la segona pregunta. De res, home. Moltes gràcies. De res, home. El que comentes, el que m'agradaria destacar de la teva intervenció és totalment d'acord amb que segurament hi ha centres amb unes mateixes necessitats concretes. Jo el que us diria és, no m'hi vull ficar a nivell d'organització interna perquè no em pertoca a mi, però el que sí que us puc garantir que és des d'un punt de vista d'organització de la gestió del coneixement, la gestió del coneixement no té per què estar en línia i en paral·lel a l'organigrama de l'organització. És a dir, dit d'una altra manera, no ens afecta, perquè sou vosaltres els que decidiu quins són els col·lectius que tenen unes necessitats concretes, independentment d'un que depengui d'aquí i l'altre depengui d'allà. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo et diria, no ens afecta, perquè això ho decidireu vosaltres. És a dir, l'organització, segurament tens raó amb el que estàs comentant, jo no hi entro perquè no la coneixo, l'organització, però des del punt de vista de gestió del coneixement,
et diria, tranqui, no ens afecta. No ens afecta perquè l'organització l'ha decidit vosaltres. I el que dius és, té tot el sentit del món. Escolta, quins són els col·lectius que hem de posar en comú? Aquells col·lectius que tenen necessitats i requeriments de coneixement similars. Per tant, ja està. És igual que depenguin d'aquí o depenguin d'allà. No sé si m'explico. Sí? Tercera pregunta. Quarta ja, de fet. Res, jo sóc la Cristina. Una més i prou. Hola. Treballo en una oficina unipersonal a Canovelles, també com la meva companya la Roser. M'he sentit molt emmirallada i molt reflectida en tot el que has dit. T'agraeixo molt la intervenció, m'ha agradat moltíssim. I només volia dir que m'ha agradat molt el tema que has comentat de les jubilacions. Aquí havíem parlat moltes vegades que com podem deixar escapar una persona com la Lluïsa Calvera o com tantes altres que s'han jubilat al centre sense que ens hagin deixat el seu pòsit o sense això, deixar-les marxar i no aprofitar. Perquè el tema de les jubilacions i de com aprofitar els companys doncs, també és un tema que valdria la pena tenir-lo en compte. Totalment. Gràcies. Bé, gràcies per la intervenció, sobretot al Vallès Oriental. Perquè jo sóc de Caldes també, no? Del Vallès Oriental, i per tant ha portat gairebé el pes de totes les intervencions que hi ha hagut, doncs moltes gràcies. Gràcies també per la vostra atenció, pel vostre seguiment d'aquesta intervenció. Com deia, ara comencem, d'aquí una estona, tenim el primer Consell d'Administració virtual, no? I que per tant ens permetrà també entrar en dinàmiques de gestió del coneixement d'una manera molt diferent a com hem anat duent les coses fins ara. I per tant doncs, anem a intentar gaudir d'aquestes oportunitats que siguin transformadores. Quan he hagut de sortir era perquè hi havia uns problemes, no? d'accessos en el grup del Consell d'Administració i tot això, però bueno, en qualsevol cas agrair-vos la vostra assistència i donem pas a la següent ponència. Gràcies.